tothom. Anem a començar aquesta jornada. En primer lloc, m'agradaria fer un record d'una persona molt propera en els temes que estem tractant i molt implicada en aquest tipus a l'atenció ciutadana, com és el senyor Goyo Martínez, funcionari de presons a la Direcció General, que es dedicava a la coordinació del suport institucional i la coordinació de serveis penitenciaris, sobretot el que era la relació amb les institucions i també la relació amb les amb la comunitat en sentit més ampli, que ens va deixar el dimecres a la matinada, i per tant sí que voldria fer aquest recordatori. Bé, amb aquestes paraules fem l'obertura de la primera jornada de qualitat de l'atenció ciutadana. I jo dubto que hi hagi un moment més oportú de fer aquestes jornades que justament en aquest moment en què estem arrencant la posada en marxa de la llei de transparència. La llei de transparència capgira tota l'estructura de relacions amb els ciutadans de la Generalitat de Catalunya i de les altres administracions catalanes. Després de molts anys de no haver fet la transposició de les diferents directives europees, finalment s'ha fet i això ho hem de celebrar. També resulta que ho hem fet en el moment de la crisi de confiança més elevada amb la classe política i amb les administracions públiques, que tampoc seria el moment més oportú, però bueno, és clar, quan un fa les coses tard, al final les ha de fer en el moment menys oportú. Jo recordo el document de base que s'ha presentat en els òrgans de direcció de la nostra conselleria. Comença amb un mapa d'Europa amb els estats que l'any 2013 havien transposat les directives europees en la matèria. I tot el mapa és blau dels que l'han transposat, excepte dues illes vermelles. Una de molt petita, que és Luxemburg, que entre nosaltres no els interessa la transparència, com és lògic i natural, i ja es va debatint de tant en tant, i Espanya, que tampoc devia interessar la transparència. I aquí ja no s'entén tan bé, perquè no som un país fiscal ni ho intentem ser. Per tant, mai ha sigut tan oportuna de jornades com aquesta sobre la qualitat de l'atenció ciutadana com en aquest moment. La llei de transparència estableix com una de les seves directrius la qualitat dels serveis públics. En el títol sobre bones pràctiques estableix el tema de la qualitat dels serveis i estableix una cosa que es repeteix molt però es practica molt poc. És de les coses que em sorprèn més des que estic a la Generalitat de Catalunya, que és que estableix que s'han d'avaluar els serveis públics, i jo, francament, d'avaluació dels serveis públics no n'he trobat gaires. L'única que vaig trobar va ser dos estudis d'Ivàlua quan estava en Empresa i Ocupació sobre la renta mínima d'inserció, i tota la classe política s'ha dedicat a negar el que deien els informes d'Ivàlua. Per tant, l'única que he trobat, l'avaluació no és acceptada. És curiós, també. Ara vostès em pregunten quants serveis públics tenim avaluats, per exemple, la justícia. Avaluats, cap. O sigui, avaluada de la política pública, cap. Elements d'avaluació, sí. Per exemple, el CEFGE fa estudis sobre l'avaluació d'algunes matèries, però no com una avaluació del servei públic, sinó com estudi i recerca. Per exemple, el grau de rehabilitació i reinserció dels presos. Però és un sistema d'avaluació del sistema de presons? No. Tenim avaluació del sistema d'administració de justícia? No. Per tant, ja els dic que jo penso que l'avaluació és un element fonamental per poder millorar la qualitat. Un segon element que m'agradaria destacar. La llei de transparència estableix
un accés il·limitat dels ciutadans a la informació del servei públic. I dic il·limitat. Ho poden preguntar tot. L'única limitació és la protecció de dades, és a dir, quan es tracta de parlar de persones concretes. Si no, el seu accés és il·limitat. Això trastoca el concepte d'atenció ciutadana, perquè vol dir que totes aquelles lleis sobre l'atenció ciutadana que tenim nivells de qualitat encara baixes i nivells de baixes de la prestació de servei, de cop i volta es veuen amb una exigència molt superior de la que hi havia. Per tant, jo crec que som conscients de que amb la llei de transparència l'atenció ciutadana passa a tenir un paper molt més clau del que teníem fins ara. Indubtablement és un moment important de canvi. Per exemple, a l'última enquesta del CEO, quan es preguntava sobre l'administració, ja no sobre l'àmbit polític, la pregunta sobre la qualitat dels serveis, encara els serveis de la Generalitat són valorats pels ciutadans positivament, o sigui, per sobre de 5, 6 i alguna cosa. Però, indubtablement, en els últims anys hi ha hagut un deteriorament de la valoració. Encara estem bé. On hi ha hagut el deteriorament de l'avaluació més fort ha sigut amb el concepte de si som ràpids a l'hora de prestar els serveis. Aquí continuem aprovant, però estem salvats per la campanya. Ha canviat els serveis de la Generalitat? No, no han canviat massa, ni el nivell de qualitat ni el nivell de rapidesa. Què ha canviat? Ha canviat els ciutadans. Els ciutadans cada vegada són més exigents amb la qualitat dels serveis públics i cada vegada tenen un concepte de com s'ha de donar resposta a les coses diferent. És a dir, la generació d'internet és una generació que la distància entre ells i el que demanen és un clic. I per tant, tenen perspectives, una forma de veure el que ha de ser el servei, públic i no públic, després ens en parlarà el ponent, diferent del que tenien fa una sèrie d'anys. I per tant, si nosaltres no canviem, el que abans estava ben fet passarà a estar mal fet. Sobre i aquest és un tema que jo crec que és un tema de reflexió important. Si els temps canvien, el món canvia i nosaltres ens hem d'adaptar als canvis del món. I els nostres ciutadans estan canviant. És a dir, els nous ciutadans que en aquest moment accedeixen als serveis públics, pràcticament tots són més joves que nosaltres. Tots són més joves que nosaltres. I tenen una forma de veure les coses diferents. Una forma de veure el món diferent, una forma de treballar diferent. I per tant nosaltres hem de fer aquest esforç d'adaptació. Jo voldria, de totes maneres, en primer lloc agrair al CFG per haver deixat aquest local, aquest magnífic local, perquè es pugui fer aquestes jornades en la comunitat de pràctica de qualitat, en el qual li he estat donant suport material durant tota l'època en què ha funcionat. Però sobretot vull agrair a la comunitat de pràctica de qualitat d'atenció ciutadana en l'àmbit de la justícia per dues raons. La primera raó, perquè és un intent de millora dels serveis públics que no neix de dalt, sinó que neix de baix. I per tant, és un element més que trenca la dinàmica preponderant que les coses han d'anar de baix cap a dalt.
i genera una dinàmica de baix cap a dalt que és fonamental per poder canviar. Tenim organitzacions molt complexes, molt grans. Si el pas de fer canvis no s'acompassa des de dalt, des de baix i des del mig, és difícil poder fer canvis. Per tant, primera qüestió, moltes gràcies per la iniciativa. Moltes gràcies per la voluntat de millorar els serveis públics des del lloc de treball de cadascú. Moltes gràcies per fer una iniciativa de cooperació entre diferents àmbits, en aquest cas del Departament de Justícia. Això no té preu. Això no té preu. I si a més ho contextualitzem a l'època en què s'ha perdut una paga extra i els interins han estat amb el 15%, que per això ja ho hem acabat, doncs encara té més valor. És un exemple del compromís del personal de l'administració de la Generalitat amb el servei públic. I això és sempre d'agrair. I la segona consideració, s'ha fet un informe, jo he llegit aquest informe quan se m'ha presentat primer l'esborrany i després el definitiu, i ja us dic que a partir d'avui el Departament de Justícia farà seu aquest informe i serà presentat en el Consell de Direcció el proper Consell de Direcció, perquè esperàvem que primer es presentés avui aquí i per tant se li donés oficialitat avui. Per tant, el proper Consell de Direcció, que m'imagino que serà a mitjans de... No, segur que està citat, és per la segona quinzena d'aquest mes, serà presentat en el Consell de Direcció. I a partir d'aquí serà un document de guia perquè el Departament de Justícia faci millores en la seva atenció ciutadana. Hi ha moltes propostes, no les podem fer totes de cop, però hem de començar per les més importants o aquelles que són més fàcils d'implementar. També vull agrair la participació que en aquests temes té la Direcció General d'Atenció Ciutadana, que en el marc aquest de col·laboració estreta entre la Direcció General d'Atenció Ciutadana i el Centre d'Estudis, que tantes coses positives ens està donant, almenys al Departament de Justícia. I finalment, després de tots aquests agraïments i de valorar sobretot la voluntat de millora del servei públic per part de les persones que treballen en el Departament de Atenció Ciutadana, cosa que és molt d'agrair, només em resta presentar el ponent. El ponent és Albert Serra, des del 2012 és el director de l'Institut de Governança i Direcció Pública de SADE. Anteriorment ha treballat i ha dirigit diferents cursos del sector públic de SADE. Ha estat un alt directiu de l'Ajuntament de Barcelona, s'ha dedicat a la consultoria privada, que també compagina, i és a més consultor, membre del Consell Assessor del Programa d'Atenció a la Dependència de la Generalitat de Catalunya. A part de tot això, que és el formal del currículum, l'Albert Serra, sabeu que jo vinc de SADE i espero tornar-hi si és que em volen, perquè allà també canvien els temps, és un bon company, és un home que combina la reflexió amb l'acció i que a més té una visió realment a la frontera del que han de ser els serveis públics. Us deixo amb ells, jo no em podré quedar, ja li deia per llàstima, perquè m'agradaria més quedar-me amb això que el que haig de fer, però ja sabeu que els secretaris generals tenim una pila de marrons que ens hem de dedicar a ells, ens dediquem a processar marrons, és una de les especialitats en lloc de treball, i aquesta és la que avui em toca. Per tant, espero que la jornada sigui molt profitosa. Espero que entregueu moltes coses. M'agradarà que em comuniqueu el que s'ha dit i el que s'ha debatut i les conclusions.
i la voluntat del departament és encoratjar-vos a que continueu treballant, no només implementant les mesures que esteu proposant, sinó buscant de més. I una altra cosa, encoratjar a altres àmbits de l'administració del departament i de la Generalitat és que facin treballs col·laboratius de base per millorar els serveis públics. Jo crec que aquestes mesures acaben sent molt més poderoses com a eines de canvi que molts discursos que de vegades els polítics hem de fer a diferents llocs, que després perquè s'implementin són molt més difícils. Per tant, moltes gràcies per la feina feta, moltes gràcies per la feina que fareu i espero que les jornades siguin molt profitoses. Gràcies.